Avui en dia passem el temps fent-nos selfies i mirant com de guapos i guapes estem. Però si us digués que la fotografia també serveix per explicar allò que ens preocupa, ens indigna o ens interessa fora de nosaltres mateixos, Pilar Aymerich és una fotògrafa nascuda a Barcelona l'any 1943, en plena postguerra, que ha viscut la dictadura franquista i després la transició a la democràcia. Al principi, Pilar Aymerich va estudiar direcció teatral i va fer d'actriu, però aviat es va sentir més còmoda darrere l'objectiu. En els seus primers anys com a fotògrafa va ser testimoni de manifestacions, vagues, celebracions i moviments socials. I es va convertir en referent d'aquest tipus de fotografies. Somriu, que surts de la foto! La Pilar feia fotoperiodisme, un gènere que té com a objectiu explicar situacions concretes o personatges a través de fotografies. Quan la Pilar feia fotografies, ho feia des de dins. Entrava al camp de batalla. Les seves fotografies estan plenes de gent, moviment i acció. Tenia una tàctica molt curiosa. Sempre portava un pintallavis a la bossa. Quan la policia anava pels manifestants, ella guardava la càmera i es pintava els llavis. Els policies passaven d'ella perquè no pensaven que una dona pogués ser fotògrafa. En fi, sense comentaris. De fet, va assistir a la primera mobilització feminista a Espanya i va fer un munt de fotografies. Jo normalment sempre arribava a les manifestacions una hora abans, 3/4 o una hora i mitja, depèn, i llavors estudiava l'espai. M'introduïa a dintre de les manifestacions i llavors esperava el moment. Perquè sempre hi ha, amb tot acte, sempre hi ha un punt culminant i tu el que vols agafar és el punt culminant, no? I llavors sempre passa alguna cosa. On hi ha éssers humans que interactuen, sempre hi ha algun moment d'alegria o algun moment de plors, i llavors jo el que buscava això, per exemple, el Jo soc adúltera, que hi ha la noia amb el nen als braços, doncs jo els vaig veure que caminaven, els vaig seguir i vaig dir, passarà alguna cosa. I sí que va passar, perquè jo crec que a vegades la mirada també obliga a l'altre a moure's d'una manera determinada, no? Per aquestes fotografies i moltes més va ser reconeguda amb el Premi Nacional de Fotografia l'any 2021, un premi a la seva trajectòria. Una carrera plena d'imatges que donaven veu a diferents realitats i col·lectius, com el de les dones. La Pilar diu que la tècnica s'ha de controlar amb naturalitat, com quan una camina. Jo el que busco és, en realitat, que sigui un retrat que defineixi a la persona. Vull dir, no vaig mai a fer una foto, si és un escriptor no havent-me llegit els seus llibres i si és una pintora no haver sapigut com eren els seus quadros. I llavors després hi ha una mena de joc, d'un intercanvi, no? Vull dir, hi ha unes mirades que venen, unes altres que tornen, uns que seran fotografiats i els altres que fotografiaran. I per això estic a crear un ambient que doni peu a que aquesta persona estigui tranquil·la. Va fer retrats a artistes intel·lectuals com Montserrat Roig, Mercè Rodoreda, Ovidi Montllor o Joan Brossa. Tota la meva obra és en blanc i negre. Jo crec que el blanc i negre és síntesis. O sigui, al no haver-hi color hi ha una mena d'intenció, dramatisme, digue-li com vulguis, que et fa fixar la mirada amb les formes. Mentre que el color distreu una mica del que tu vols ensenyar o del que tu vols dir. Com els grans esportistes, la Pilar practicava la precisió de disparar una càmera amb els bots d'una pilota de ping-pong. És bestial veure les fotos que ha fet i aprendre d'ella, perquè ens ensenya una part de la nostra història. Pilar Aymerich diu que fer una bona fotografia és com estar pescant. Has d'esperar el moment just per fer el clic.